Hola, em dic Vinyet, soc joguinòloga de la botiga de Bacus Vilanova i avui jugarem al Hombres Lobo de Castronegro. Us presentem un clàssic dels jocs de rol ocult, un joc de misteri i de teatre molt divertit per grans grups. A la zona més profunda del bosc, una petita vila està sota l'amenaça dels homes llop. Totes les nits, alguns habitants es transformen en homes llops i ataquen els veïns. Els supervivents hauran de trobar els homes llops durant el dia per tal que cap veí surti malferit. L'objectiu del joc pels vilatans serà eliminar els homes llop i pels homes llop serà eliminar els vilatans. Els que no són homes llops també tenen alguns poders especials que els ajudaran a capturar a dits homes llops. El vilatà comú només té el seu sentit d'anàlisi i la força de convicció per enxampar els llops de dia. L'evident, cada nit podrà veure la carta d'un dels jugadors. Intentarà ser persuasiva per a que la creguin, però no massa, o els llops la mataran a la nit següent. El caçador, si és eliminat, podrà eliminar immediatament a un altre jugador. Cupid, disparant les seves màgiques fletxes, pot enamorar a dues persones per sempre. Entre els enamorats no es podran votar, i si un mort, l'altre tindrà la mateixa sort. Si és el cas d'un home llop i un vilata, canviaran el seu objectiu i intentaran matar a tots els dames per viure el seu amor tranquils. La bruixa pot preparar dues pocions, una curativa i una altra de verí. Només les podrà fer servir una vegada, durant la nit o el dia, matant a un home llop per la nit o salvant a una víctima d'aquests durant el dia. La nena petita pot entreobrir els ulls per la nit i veure qui són els homes llop. Alerta que no l'enxampin o se la cruspiran a ella. L'alcalde és escollit per votació i es reparteix a un dels jugadors. El seu vot compta per dos. Si el maten, escollirà amb el seu últim alè a un altre jugador. Durant la partida sempre hi haurà un narrador que marcarà el dia, la nit i guiarà la partida als tempos de cada personatge. A l'inici, el narrador dormirà tothom i cridarà Cupid per a que s'aixequi. Aquest designarà els dos enamorats. A continuació, Cupid dorm i cridarà els dos enamorats per a que sàpiguen qui són. Després començarà el torn normal. Tothom dorm, el narrador aixeca l'evident, aquesta li indica quina carta vol mirar i li ensenyarà en secret. L'evident tornarà a dormir. Després aixecarà els homes llop i aquests li senyalaran el poble que morirà en aquella ronda. En aquest moment, la nena petita pot observar amb cautela. Després, els homes llop dormen i el narrador cridarà la bruixa, per si vol utilitzar alguna poció. Amb el dit, cap amunt o cap avall, indicarà quina opció vol utilitzar. No està obligada a utilitzar-la si no vol. Per últim, el narrador desperta a tothom i explica qui ha mort aquella nit. Aquell jugador ja no juga. I els aldeans hauran de posar-se d'acord per saber a qui desemmascaren. Es vota i així successivament aniran passant els dies i les nits. Hombres Lobo de Castronegro és un gran joc per grans grups, per treballar les habilitats comunicatives, els debats, el treball en equip, l'estratègia, el pensament lògic i deductiu i la presa de decisions. No us ho podeu perdre.